Avui preparem la típica coca al pa de pessic de iogurt. És molt senzilla i no ens cal pesar res. Les quantitats les mesurarem amb l'envàs del iogurt. Necessitarem 4 ous ben frescos, un iogurt, la pell ratllada d'una llimona, 2 mides de iogurt de sucre, 3 mides de farina, un sobre de llevat químic i una mica de sal. I opcionalment hi podem posar mitja mesura de iogurt d'anís. Ens faran falta 3 bols. Per un costat separem les clares dels rovells i en un tercer bol barregem la farina, el llevat i tamitzem. A continuació agafem el bol on tenim les clares i les posem a punt de neu amb una mica de sal. Agafem el bol dels rovells, afegim el sucre i blanquegem. Quan blanquegem veurem que va canviant el color i que quasi triplica el seu volum. I afegim a poc el iogurt. Ho anem barrejant amb l'espàtula i seguidament comencem a afegir-hi l'oli. I continuem barrejant amb l'espàtula. En cas de que vulguem posar-hi anís, ara seria el moment. Afegim la pell ratllada de la llimona i continuem remenant. Seguidament la farina i el llevat tamitzats. Ho fem amb 2 vegades, embolcallant suaument amb l'espàtula. Finalment incorporem les clares amb el mateix procediment. Preparem un motlle de 20 centímetres. L'untem amb mantega i l'empolsem amb farina. I aboquem la massa i ho entrem al forn que tindrem calent a 180 graus. El deixem a 180 10 minuts i després baixem la temperatura a 170 i el deixem 30 minuts més. Punxem amb un escuradents per comprovar si està cuit i el podem treure del forn. Un cop el tinguem fred ja el podem menjar tal qual o tallar-lo a capes per fer-ne un pastís. El podem tallar amb un ganivet o amb l'ajuda d'una lira. Amb la lira sempre és molt més fàcil i ens permet fer més capes. El podem farcir amb el que més ens agradi. Melmelada, xocolata. Aquesta base de pessic ens serveix de base per fer pastissos boníssims. Esperem que us hagi agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.